especialment cap al passat de l'Hospital General de València. Una història que remunta a més de 600 anys. Un passeig per la història de l'Hospital General que fem de la mà de Carles Coscollà, aka Traca de Barris. Què tal? Com estàs, Carles? Benvingut. Què tal? Bon dia. Què tal? Com estem? Sí, així és. Anem a fer un repàs de la història de l'Hospital General, també en homenatge als sanitaris i recordant la seva història, pues, també recordarem el present, no? dels 3.500 morts que portem en esta pandèmia i els 200.000 infectats valencians que ja ens toquen a tots, no? Bueno, pues aquest reconeixement per descomptat també el treball de la família dels sanitaris en tot el territori valencià, que estan fent un treball absolutament encomiable i fent un esforç especialment notori, bueno, en tots els àmbits, però pel que fa a la vacuna estem millorant en la comunitat valenciana resultats, cosa que celebrem molt. Per sort, el sistema públic d'hospitals, Carles, ha canviat per a bé, no?, al llarg de la història. Anem a visitar els orígens del General. Com dic, viatgem en l'arranc, diguem, la llavoreta de l'Hospital General d'avui arranca fa 600 anys, no? A ningú ens agradaria estar fa 600 anys en València, sobretot a nivell sanitari, perquè si se remontem a les pràctiques sanitàries, a les creences sanitàries i sobretot també al tipus d'assistència que es feia en la sanitat valenciana, ens trobaríem a anys llum del que tenim ara, no? Així tenim la fotografia del que tots coneguem com a biblioteca, però que ha estat durant més de 600 anys l'Hospital General de València. Este hospital que s'ha popularitzat aquella història del pare Jofré en la qual ell anava per el centre de València en l'edat mitjana i aleshores va xocar en uns xiquets que estaven apedrejant d'un boig i aleshores ell quan va donar la homilia va dir a tots els que estaven allà presents: hem de fer un hospital per als innocents, per als folls, per als orats, és a dir, per als bojos. Esa escena mítica, no?, que se va donar ahí de Joan Gilabert, per cert, no seria el pare Jofré, seria Joan Gilabert, que va estudiar en Lleida i que va acabar en València fent les seues pregàries. Van cristal·litzar en aquest projecte que va ser el primer hospital que es diu de psiquiàtric. Això està debatit en molts llibres, com per exemple sobre la història de l'hospital del professor Piñero, on no diu exactament que sigui el primer psiquiàtric del món, cosa que sempre els valencians hem dit, no? Nosaltres tenim el primer psiquiàtric del món. Bé, està discutit. Però aquesta història mítica, a mi m'agradaria també complementar-la, perquè tenim aquest quadre magnífic de Sorolla que va fer en Itàlia, on se veu el pare Jofré, que ara podem veure també, i que aquesta escena estava complementada per un context històric. Quin és el context històric? Que per primera vegada veiem a una burgesia valenciana en capacitat de fer front a les necessitats d'una ciutat que s'ha fet cada vegada més gran. València s'estava ampliant i, per tant, ja els problemes dels hospitals xicotets que teníem ja tenien que tindre hospitals especialitzats. I aquesta idea de tindre un hospital especialitzat en gent malalta mental, així tenim el quadre de Sorolla que va pintar quan feia la seva beca en Roma i veiem el pare Jofré defensant el boig de les pedrades dels xiquets, que va donar origen com a història mitològica a aquest hospital. Doncs bé, tenim un context d'una ciutat que creixia i que tenien uns altres hospitals per tota la ciutat, l'Hospital de Beguins, l'Hospital de Clapers, l'Hospital de la Reina, el de Sant Llàtzer, que eren com xicotets. Imaginem una ciutat en xicotets hospitals esparcits per la ciutat que quan ja se fa l'Hospital d'Innocents Llorats en el 1400, això passa uns anys, i ja decideixen començar a fer un projecte d'un hospital gran, un hospital per a tota la ciutat, un hospital que unifique tots els hospitals que estaven esparcits, molt vinculats a xicotetes parròquies per tota la ciutat, no? I això en què coincideix, a més? Coincideix en una altra pandèmia. Ara vivim una pandèmia, doncs en aquell moment vàrem viure la pandèmia de la sífilis, que a València es deia la malaltia del ciment, que és del ciment per semen, perquè se transmetia sexualment. I, per tant, aquesta pandèmia que va durar moltíssim més, esperem que el que està durant aquesta, perquè ja en la vacuna esperem acabar en la Covid,
pues en aquell cas no va durant anys i anys i desenes d'anys i desenes d'anys. Però aquest hospital en València unificat, que per cert també venia per les idees italianes estes del Renaixement, en les quals les ciutats tenien que fer, pues, també, per exemple, la Universitat de València és dels mateixos anys, no? La Universitat de la Nau, i també tenim l'Hospital General i tenim el desenvolupament de la seda. Què haguera sigut de València sense la Universitat de la Nau, sense l'Hospital General i sense el comerç de la seda, totes influències italianes del Renaixement. I bé, pues ahí tenim ese origen, no? Del Renaixement, que se sumava a aquesta història mitològica del pare Jofré i que també unificava els hospitalets xicotets que estaven esparcits per tota la ciutat de Sant Antoni, de Clapers, de la Reina, de Sant Llàtzer, que van acabar fent un gran hospital en aquestes creus que ara coneguem. Estem veient, en efecte, no, aquesta reproducció del que va ser l'hospital. Si tinguérem tot el patrimoni arquitectònic, artístic, que no s'haurà tombat en esta ciutat, bé per qüestions bèl·liques o bé per la pressió, diguem, de la modernor immobiliària, perquè és que l'hospital se derriba, jo no sabia que era relativament tan recent, no? Han passat molts anys, però en els anys 60 se derriba, hi ha fotografies en la que veiem els obrers tirant de pic i pala i derribant un edifici que va albergar durant molt de temps, el santi senyal, no? de la sanitat valenciana, perquè, com tu dius, compilava, digamos, diversos hospitals en un edifici, com estem veient, certament magnífic. No? Quina és? Com era aquest hospital? Tenia diferents parts i estava assistit també per religioses habitualment, no? Clar, era una microciutat dins de la ciutat. Tenia de tot. O sigui, és un hospital que tenia, per començar, aquest nucli psiquiàtric, no? que tenim, que, per exemple, tenia departaments com els següents. Me'ls he apuntat perquè són molt curiosos. El Salón de los Idiotas, el Departamento de Enajenados, la Sala del Mal de Ojo, la Sala de Pobres Estudiantes, la Cofradía de l'Agonia. Tot això era com s'entenia, en certa mesura, als malalts mentals en l'edat mitjana i el que ha sigut després l'entrada en la modernitat, no? I les parts psiquiàtriques, no? Bueno, per cert, això ho podeu visitar quan entreu en la biblioteca, que és avui l'edifici de l'hospital, a la dreta teniu allà un mapa on estan totes aquestes sales curioses que us acabo de contar. També tenim les parts religioses. Les parts religioses, per què? Perquè, evidentment, mireu, va ser l'únic que es va salvar de la desamortització, l'hospital. És a dir, estava molt arrelat a la religió i estava, evidentment, vinculat, per exemple, al convent del Pilar. Avui tenim encara l'ermita de Santa Llúcia, però és que és bàsic dir que no seria el mateix la Verge dels Desemparats de València sense l'hospital, perquè aquest és l'origen de la veneració a la Verge dels Desemparats, tindre l'hospital dedicat als innocents foix llorats, no? Que quan tenim les cofradies de la Verge dels Desemparats, pues sempre hem de vincular-ho a l'Hospital General de València. I després tenim una part formativa. Tenim, si vegeu la imatge que hem posat abans, just, esta mateixa, així tenim el que era la universitat, la facultat de Medicina. Això és Guillem de Castro. Això és bàsicament un poquet més entre Sant Agustín i Àngel Guimerà. Ahir teníem aquests arcs, que avui estan només els arcs. Pues, fixeu-se quin edifici n'hi havia ahir fins a la Guerra Civil. Després, a partir de la Guerra Civil, la Universitat de la Facultat de Medicina va anar a Blasco Ibáñez i queda només aquesta escultura que tenim a l'interior i aquests arquets en les icones dels metges de l'època. No? Imagineu Jaume Roig, que va ser el primer catedràtic de cirurgia a totes les terres hispàniques. Tenim tot el que ha sigut el desenvolupament de la psiquiatria en València. Els doctors Pessets, així tenim un llibre fantàstic d'estudis històrics sobre la psiquiatria en València de Pesset, també que va estudiar, en aquest cas de Vicent Pesset, i també teníem l'Institut Valencià de la Higiene. És a dir, imagineu que tot allò de l'hospital no era un hospital com ara tenim el Pesset, el Clínic, la FE, l'Arnau de Vilanova. No. Teníem una microciutat on hi havia jardins, cementeris, instituts de formació, n'hi havia de tot, inclús banys públics. Teníem uns banys que per als pobres podien anar allà a netejar-se gratuïtament, en unes estufes també, uns sudaris també, que n'hi havia. És a dir, imagineu tota aquella zona que està tocant a Guillem de Castro, en tots els carrers que se diuen carrer de l'Hospital i que estan relacionats també amb l'Hospital,
imagineu-los tot allò com una espècie de microciutat on passaven un munt de coses, no? Quasi se podia fer vida sense eixir d'ahir, pràcticament, no? També en la imatge anterior hi veurem el plànol de la ubicació de la gran quantitat de superfície, en efecte, que albergava este enorme hospital, com està explicant-nos Carles Coscollat, tota una autèntica ciutat sanitària al centre de València. Avui queden, en efecte, algunes restes en el jardí que hi ha al costat de la Biblioteca Municipal de València. Però com van ser els començaments d'un complex hospitalari realment tan gran, tan revolucionari, on hi havia una miqueta de tot, no? Sí, ahir estem parlant de com se va finançar tot allò, perquè fins a arribar pràcticament al segle XIX, segle XVIII i segle XIX, allò va ser molt laboriós de posar en marxa. És a dir, fins a que arribarem a formes de finançament modernes, com les que ara explicarem, tot era molt costós. N'hi havia una caritat molt gran, n'hi havia una junta que portava a l'hospital en no més de 10 persones, i, per tant, tenim una estructura, diguem-ne, molt feble i feta en molta caritat, en molta voluntarietat. Però quan arribem al segle XIX i ja la ciutat s'està expandint molt més, recordem que en el segle XIX és quan cauen les muralles, al final del segle XIX, aleshores, en aquest moment, és quan trobem formes de finançament modernes, diguem. I quines eren? Per exemple, l'Hospital General és el que beneficiari de tots els que es traia de les corregudes de bous a València. És quan es crea la Diputació, els beneficis també del teatre principal. És, per exemple, també els beneficiaris de molts horts que rodejaven el propi hospital. I quan moria algun malalt, abans de morir, alguns dels que estaven en la gerència de l'hospital anaven a demanar al malalt si deixaria alguna cosa, alguna herència també per a l'hospital. Per tant, se van anar fent gran no només en l'ajuda del municipal, diguem-ne, ajuntament, sinó que van trobar aquestes formes de finançament, com era sobretot la plaça de Bous de València, que fins a fa ben poc estava finançant no només l'estructura de l'hospital, sinó els terrenys, diguem-ne, que estaven al costat i tots els serveis que donava, no? Com passa, diguem, d'esta situació de finançament buscant-se recursos, inclús recorrent a la caritat, al dret, diguem, universal a la sanitat que estem disfrutant ara? Què és això de l'eix de Favara? I parles una miqueta també d'això, com se modernitza, diguem, la sanitat a València. Quan traiem diners, quan traiem pasta, l'hospital se va ampliant i, per tant, les dependències i tot allò va tinguent en València el que podríem considerar un eix, que jo he dit en l'eix de la mateixa Sèquia de Favara. Si seguirem la Sèquia de Favara, tindrem l'Hospital General, però tindríem després, en Pérez Galdós, el que va ser l'Institut d'Oncologia. I si seguirem per Pérez Galdós, ja se trobaríem en el que és el nou manicomi de Jesús, que es va fer fins a l'any 88, però després continuaríem i tindríem l'Hospital P7 i fins a arribar al cementeri. És a dir, tot això va en línia en la Sèquia de Favara, és una mena d'eix sanitari, no? No voldria deixar-me una cosa que acabe de trobar així en este llibre. Fixeu-se, per a que el que estàvem parlant abans de com era la sanitat abans, quins tipus de personal n'hi havia en l'hospital. N'hi havia els sagnadors, els que feien tot el tema de sagnar, com les creences de que si sagnava la gent se curava més, no? Però després teníem també un munt de religiosos i separades les monges, n'hi havia monges del ciment, que eren les dedicades a les enfermetats sexuals, les monges de les febres, les monges dels nafrats, de les preses, etc. És a dir, i després tenien el sucrer, el destil·lador, el sastre, el teixidor. És a dir, no n'hi havia només metges especialitzats, cirurgians i infermers i punt. No. Una quantitat d'oficis, de cuiners, de boticaris, que avui relacionem en l'edat mitjana, però que estaven tots allà concentrats en l'hospital. I el que deia de l'eix de Favara és això, que a l'ampliar-se en València n'hi havia un eix pel sud i després ja va haver un eix pel nord que connecta el que va ser l'hospital militar, que era Sant Pius V, i després ja anem al clínic, a l'hospital de la Malvarrosa. És a dir, un eix sanitari per baix de València i un eix sanitari per dalt de València, que es va creant aquesta estructura, no?, sanitària. Hem viatjat del passat de la sanitat
al present o a la sanitat més moderna, més contemporània, visitant la evolució d'una autèntica institució més que cinquentenària, l'Hospital General de València, de la mà de Carles Coscollar, reivindicant, a més, com a necessària, en aquests temps més que mai, la sanitat pública en el nostre territori. També una abraçada molt forta, de moment en aquesta situació de semiconfinament o preconfinament en la que estem, Carles, a veure si pront ens podem trobar de nou en el plató. Un plaer, Carles Coscollar, com sempre, gràcies. I ja n'hi ha ganes. Una abraçada a tots. Cuideu-se molt. Gràcies. Una xicoteta pausa, un altre en el camí.